Avui hem ratificat l'acord que vam arribar la setmana passada amb el Grupo Jorge perquè 1.600 treballadors i treballadores, que ara mateix estan en una empresa subcontractada, passin a formar part de la plantilla del Grupo Jorge. Aquest acord ve arran de dues denúncies que vam interposar contra el Grupo Jorge i Expària Trade per cessió il·legal de treballadors. És una cessió il·legal de llibre, nosaltres ho entenem així, porten un any en aquesta situació en virtut d'un acord que es va arribar amb Comissions Obreres i el Departament de Treball. Un acord que nosaltres no vam voler subscriure perquè enteníem i entenem que és un acord en el que es dona un aval a que una empresa s'ho contracti il·legalment amb una altra. Per tant, entre això i altres temes, nosaltres no vam voler ratificar aquest acord amb el Departament de Treball de fa un any i ara vam interposar dues denúncies contra el Grupo Jorge per cessió il·legal i l'empresa es va venir a buscar per mirar de trobar una solució. En virtut d'aquest acord, com a data única, és a dir, l'1 de juliol, tots els treballadors i treballadores d'Expària Trade, que són 1.600 treballadors i treballadores, entraran a formar part de les plantilles de les 7 empreses que té el Grupo Jorge a Catalunya.